Hola, soc Nàdia de Vinaròs, tinc 11 anys i estudio al Col·legi Misericòrdia. Senyor alcalde, voldria preguntar-li: quines són les teves aficions? Bon dia, Nàdia. Pues les meves aficions, quan tinc temps lliures, la que més és, a banda de llegir, que m'agrada molt, la natura. És a dir, sortir a caminar, sortir en bicicleta, anar a la muntanya, quan és hivern, anar a esquiar alguna vegada si puc. És a dir, per a mi, pues, a més de llegir i veure cinema, que sóc un gran aficionat al cinema, és això, per esport suau en la natura. A què es dedicava abans de ser alcalde? Pues soc professor de l'institut i, de fet, si tot va bé, pues, d'ací uns anys pues, donaré classe a vosaltres. Jo, en fi, fa molts anys, perquè ja fa més de 33 anys que soc professor d'història i pues, dono classes als més grans de l'institut, als alumnes de batxillerat. Què és el primer que fas en arribar a casa després d'un llarg dia de treball? Pues, dinar. Que jo matino molt, la veritat vaig a l'Ajuntament molt de matí i sempre voldria anar-me'n a casa antes, però al final sempre acabo arribant prou tard. Pues el que faig és dinar amb la meva dona i xerrar de com ha anat el dia un poc, ficar-nos al dia i descansar un poquet, perquè moltes vegades pues, ja sabeu que potser no pròpiament per treball, però per qüestions de representació tens que tornar per l'esprà o tens que anar a algun acte i sobretot pues, aquest momentet de migdia tard, a les 3 i pico, quan arribo a casa, pues, és això, és intentar desconnectar un ratet. Alguna vegada t'has quedat fins a altes hores de la nit treballant? Moltes vegades, sobretot, quan era professor, moltes vegades me quedava corregint, anant fins a altes hores de la nit, perquè a mi m'agrada donar els exàmens prou ràpids i ben corregits i, per tant, pues, sí, per la nit a treballar molt, luego també la nit quan hi ha silenci també és un bon moment per llegir, per preparar. Ara que sóc alcalde, potser pròpiament treballat no, però a vegades pegant-li voltes al cap a algun tema no te dic que no. Quants anys fa que et dediques a la política? Pues exactament 4 mesos. És a dir, però no vol dir que jo abans no estava en cap organització política, però sempre ha sigut una persona que ha tingut opinions i criteri. Però com dia antes a la teva companya, és en l'últim any i pico quan molta gent pues, ens han vist un poquet impulsats a entrar en organitzacions, però jo fa 4 mesos era un ciutadà de peu que no tenia clar ni siquiera que me presentaria a les eleccions. Quines són les festes que més t'agraden del poble? Pues jo vaig a dir-te les meves preferides. A mi la festa que més m'agraden són, per un costat, Sant Sebastià i per altra banda les festes patronals de Sant Joan i Sant Pere, perquè penso que són molt participatives per a totes les edats, és a dir, que n'hi ha actes per a la gent jove, per als xiquets, per a la gent gran, que n'hi ha coses per fer d'esport. El carnaval és preciós, però és com més per un sector de la població i com més igual tot, no? I penso que les festes, però en general jo penso que com tots, cada festa té lo seu, no? Tens pensat fer alguna nou al nostre poble? Pues sí, la veritat és que primer que res ens agradaria canviar molt les formes, és a dir, que l'Ajuntament fora un puesto obert, que l'Ajuntament fora la casa del poble, que qualsevol ciutadà de Vinaròs, quan té un problema, sapiguera que allí, no sé si ho podrem solucionar tot, però per almenys que se l'escoltarà i que podrà dir la seva opinió. I després, jo crec que n'hi ha algunes mancances que un poble, una ciutat com la nostra, de 30.000 habitants, pues no té. Jo, per exemple, crec que ens falta una bona piscina moderna. I crec que ens falta un auditori en condicions per a la nostra banda, per fer teatre, per una ciutat que té tantes coses, però segur que si pensem un poc n'hi ha moltíssimes necessitats. Jo, per exemple, penso també en la necessitat que tenen els jovens, ja més grans que vosaltres, pues, de tindre un local social on poder tindre locals d'assaig o puestos on poder organitzar les seues activitats. Segur que fan falta més instal·lacions esportives, és a dir, que realment tot fa falta, però com dia antes també tenint en compte que ara estem en una època en què n'hi ha pocs diners en casa, pocs diners també a l'Ajuntament i que per tant no ens podem gastar el que no tenim. Tenim que acostumbrar-nos sempre a adaptar-nos als pressupostos que tenim.
Vale, pues l'entrevista ha acabat i ara te passarem els meus companys i tots te felicitem per l'elecció de... Hola, soc Ivan, de Vinaròs, tinc 10 anys i estudio al Col·legi Assumpció. Senyor alcalde, volia preguntar-li... ¿Eres d'alguna comparsa? No soc de cap comparsa, però soc molt proper a una comparsa en la que participo molt, la dels Cherokees. A vostè li agrada la Nadal? Nadar, m'encanta. Jo, la veritat, i de fet, ja he dit que la piscina me pareix una de les coses més necessàries per a Vinaròs, perquè ara tenim una piscina, però la veritat és que penso que s'ha quedat un poquet velleta, un poquet obsoleta. I avui en dia les necessitats que té no només l'equip de natació, sinó també la gent escolar que aprèn a nedar, la gent major, molta gent necessita anar a nedar per problemes d'espala, per problemes de salut, altres coses que se poden fer, aquagym o coses que avui en dia, és a dir, penso que nedar i tindre una bona piscina no és una qüestió secundària, sinó que és una qüestió important per a la salut i la societat del poble. Vosaltres ha viatjat per molts països? Jo sí, jo tinc que dir que sí, que una de les meus vicis i des que era molt jove ha sigut viatjar sempre, a més viatjar en plan mochilero, en plan barato, però no sé, te podria dir que sí, que ha estat en molts països, ha estat en Amèrica del Sud, que ha estat en Àsia, que ha estat en Àfrica, en Kènia, mirant leons i elefants, vull dir que sí que ha viatjat per molts països i luego per Europa. A mi m'agrada molt viatjar, jo soc d'aquestes persones que no té perea de fer la maleta o la motxilla i tirar-se a veure, i de fet és el que més tiraré de menys aquest estiu, que m'ha buscat feina i no tinc quasi vacances. L'entrevista ja ha acabat i felicitats per ser alcalde. Moltes gràcies, Ivan. Hola, soc David de Vinaròs, tinc 10 anys i estudio al Col·legi de la Consolació. Senyor alcalde, voldria preguntar-li per què s'ha fet alcalde? Ui, esta és una pregunta complicada. Jo en principi el que volia era donar la meva opinió a l'Ajuntament. Luego, pues, per lo que la gent ha votat i els partits que ha votat i els acords que s'han produït, pues, m'ha tocat assumir aquesta primera responsabilitat i l'assumisc com un honor i amb molt de gust, però la veritat és que penso que ser alcalde simplement és ser un ciutadà de Vinaròs preocupat i que té un poc més de possibilitat que altres de donar la seva opinió sobre els temes. Creus que canviarà moltes coses? Ja m'agradaria, però no sempre és fàcil canviar les intencions, com les que tenim tots, quan es comença el curs, per exemple, tenim la intenció que tenim és estudiar més, però millor, etc. Però no sempre després és fàcil dur-ho a terme. Nosaltres, des de luego, estem perquè volem canviar coses que no ens agraden i pensem que se pot fer. Creus que vostè podria ficar més coses pels xiquets com maratons, rutes per les muntanyes, etc., enfocades als xiquets? Una de les nostres idees, David, és precisament el millorar aspectes com, per exemple, la possibilitat de circular en bicicleta pel poble i per les rodalies. Pensem també en la possibilitat de fer camins turístics i esportius a la costa nord, a la costa sud. Pensem que, i també de cara a l'ermita, pensem que el que n'hi és que en camins on se puga caminar, córrer, on pugui haver salut, on se pugui conèixer el nostre terme, és un aspecte molt important. Jo penso que sí, que algunes coses farem en aquest aspecte. Quan són festes, vostè porta vida normal, és a dir, surt de festes amb els seus amics? Pues abans sí, però ara un poc més difícil, perquè ara moltes vegades saps que en les festes l'Ajuntament, l'alcalde i els regidors tenen que anar a representar a l'Ajuntament a determinat puesto, és a dir, ja tens una visibilitat, tot el món està mirant el que fas, ja no és tan fàcil anar per ahí en els teus amics, però sí, m'agrada, sí, a mi, si puc escaquejar-me i anar en els meus amics, ho preferisc.